Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides, parlo amb pressa. Avui és llarg, perquè avui toca Jocs per jugar a la Terra Mitjana, capítol 1, Jocs llicenciats. I comencem amb Campaign and Adventure Guidebook for Middle-earth, publicat per Ironcrown Enterprises el 1982. És una mena de guia de campanya a priori sense sistema per jugar a la Terra Mitjana, però amb un cert favoritisme cap al Rollmaster. Ambientat al 1640 de la Tercera Edat i sobretot com una excusa per publicar els mapes del seu autor. Després d'aquest va venir el Middle-earth Role Playing, també conegut com a MERP, primera edició d'Ironcrown Enterprises del 1984, o, com es va conèixer aquí, El Senyor dels Anells, del joc internacional de 1989. És una versió simplificada del Rollmaster. L'ambientació s'emmarca també al 1640 de la Tercera Edat, però, a part dels nostàlgics, els puristes d'aquesta igualment els agafa basques si hi pensen massa, especialment perquè fa el tractament de la màgia, molt allunyada d'allò descrit a les novel·les. El sistema és una tirada oberta de dau de 100, comparant el resultat amb taules d'atac o contra una dificultat per generar crítics d'atac o nivells d'èxit. El 1991 surt Lord of the Rings Adventure Game, en català Senyor dels Anells, joc d'aventures bàsic, també de joc internacional, que té un sistema molt simplificat de 2 daus de 6, una selecció de personatges limitada, i es basa en el sistema Quest Game, per jugar en solitari, que apareixia a la primera edició com a sistema alternatiu introductori. El 1993, Ironcrown Enterprises publica el MERP segona edició, que intenta lligar més l'ambientació amb el sistema, però igualment el mal ja estava fet i no canvia tant com per ser significatiu. El 2002, The Cipher es queda amb la llicència i treu The Lord of the Ring Role Playing Game. Està majoritàriament il·lustrat amb fotogrames de la pel·lícula d'en Peter Jackson i s'ambienta a moments propers a la Guerra de l'Anell. Fa servir el sistema CODA, això és, 2 daus de 6, més atribut, més habilitat, contra una dificultat amb graus d'èxit. Introdueix regles de corrupció, batalles, cansament, intenta reflectir una mica més la màgia subtil de l'ambientació. Però es queda curt. I arribem al 2011. Ja pel més bon camí, apareix de la mà de Cubicle 7 The One Ring, Adventures Over the Edge of the Wild. El seu autor és Francesco Nepitello, un reputat dissenyador de jocs de tauler ambientats a la Terra Mitjana. S'ambienta al 2946 de la Tercera Edat i es focalitza a les Terres Aspres. El sistema és la suma de tants daus de 6 com l'habilitat, més un dau de 12 contra una dificultat. Introdueix, a més, un sistema de viatges molt reeixit. En aquest cas, s'aconsegueix una molt bona implementació de l'ambientació tolkieniana a un sistema de joc, amb mecanismes com l'esperança, la corrupció o les fases d'aventura i companyia. Adventures in Middle-earth és l'adaptació de The One Ring, Adventures Over the Edge of the Wild, a les regles de la 5a edició del D&D, publicat el 2016. I malgrat que les adaptacions de qualsevol franquícia a la 5a edició del joc de rol més famós solen ser un nyap, crec que en aquest cas la van clavar força, i es manté prou bé l'esperit de l'anell únic. Més tard, Cubicle 7 perd la llicència, però Nepitello no es rendeix, i el 2022, Free League agafa el relleu amb la segona edició de The One Ring, titulat aquí com a l'anell únic per Devir, polint i retocant el sistema i centrant-se a l'Eriador del 2965. I finalment, amb The Lord of the Rings, Free League repeteix el 2023 la jugada de la primera edició de Cubicle 7 i treu l'adaptació de l'anell únic a la 5a edició. I de nou, la clava amb força. Fins aquí la ressenya.